nosaltres retallem els culpables d'aquest genocidi, d'aquestes agressions al poble català. Joan Bartomeu de Deltebre, diputat al Parlament al Congrés Espanyol. Alejandro Fernández, diputat al Congrés Espanyol. I José Ignacio Wert, ministre colonial d'Educació. Al País Valencià, l'administració del Partit Popular va retirar el requisit lingüístic per a poder treballar a l'administració pública. I ara es suma aquest atac davant unes línies en valencià que no estan donant suficients places per a la demanda que hi ha entre el poble. A les Illes Balears, més d'un centenar de centres es van tancar fa una setmana protestant per les retallades contínues del govern del Partit Popular a la llengua, també a Balears. És una estratègia contínua que busca destruir-nos. Simplement és un atac més dels que rebrem durant els pròxims anys si no prenem alguna decisió. La mateixa tònica de privatitzar tot allò que és públic i que hem aconseguit amb esforços i treballs. Ara el govern espanyol ens insta a aprendre la nostra llengua en escoles privades, com ja passa a la Catalunya Nord, on els més menuts i menudes que reben l'educació catalana sols ho poden fer a la Bressola. Ja fa temps que ens va arribar l'hora de defensar els nostres drets, però en moments com aquest també hem d'exercir el nostre deure i compromís amb la nostra educació. Així doncs, des del Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, volem encoratjar tota la comunitat educativa de desobeir qualsevol mesura que pagui amb la immersió lingüística, així com també anirà a tots els estudiants a sumar-se a les mobilitzacions per l'educació catalana arreu dels Països Catalans. Hi ha gent a qui no agrada que es parla, s'escriga o es pensa en català. És la mateixa gent a qui no agrada que es parla, s'escriga o es pensa. Vull amunt, visca la terra! Amb la llengua!